Bon dia a tothom, professorat, personal de gestió, estudiants i alumni. Aquest mes de maig ja ha fet un any que amb l'equip de govern vam començar el nostre projecte per la Universitat Pompeu Fabra. I per tant, crec que és un bon moment per fer balanç. Em vaig presentar a les eleccions de l'UPF amb un programa electoral que recollia 136 mesures per construir entre totes i tots una universitat millor per a tothom. En aquest primer any hem finalitzat un 19% d'aquestes accions i n'hem iniciat el 65%. Naturalment, es tracta d'un programa d'accions obert i canviant que anirem nodrint amb les prioritats que identifiqui l'equip de govern, al qual aprofito per agrair una vegada més la seva col·laboració i capacitat de treball. Però també utilitzarem les diagnosis dels equips de resposta ràpida i les idees i suggeriments de tota la comunitat universitària. Així, hem organitzat les mesures proposades a l'entorn de 5 grans blocs. En primer lloc, el del coneixement, entès com l'activitat principal de la universitat, que és la creació, la transferència i la transmissió del coneixement. El segon bloc és el de les polítiques transversals, aquelles que tenen efecte sobre tota l'activitat universitària. Es tracta d'accions vinculades a la responsabilitat social, a la cultura, la interacció amb la societat i la internacionalització. El tercer bloc fa referència als processos i les infraestructures. I el quart se centra en les persones, en la nostra comunitat universitària, professorat, personal de gestió i serveis, estudiants i alumni. I finalment, el cinquè lloc, que correspon al finançament que, acompanyat d'alguns canvis normatius que facilitin l'activitat i la gestió de la nostra universitat, ha de fer possible dur a terme aquestes propostes. Durant la sessió del claustre universitari, que hem celebrat recentment, vaig fer un balanç detallat de tota la feina feta. Per tant, deixeu que ara posi l'èmfasi en alguna de les prioritats que ens hem marcat pel proper curs. Primer, continuar amb la política científica, amb la captació i retenció de talent, el projecte de benestar planetari i el mercat del peix. També volem avançar en la transferència del coneixement amb iniciatives com UPF Flama, les càtedres institucionals o el projecte UPF Coneixement. En l'àmbit docent, volem avançar amb Advolució, el model pedagògic i educatiu personal i propi de la Pompeu Fabra, amb projectes concrets com el passaport UPF i implantar, i això és molt important, el pla de mesures pel català, amb què volem defensar el català no únicament com a llengua de docència, sinó estratègicament en moltes de les decisions que prenem a la universitat. També volem millorar el calendari i fer uns horaris més eficients pels nostres estudiants. Aquest és un compromís electoral que vaig assumir i que complirem. Hem d'impulsar la internacionalització, incrementar les sinergies amb les nostres xarxes internacionals, que essencialment són Eutòpia i The Guild, i, molt important, crear una sòlida xarxa d'antics alumnes a les principals ciutats del món, el que en diem els capítols UPF. Hem d'avançar en responsabilitat social i cultura. En l'àmbit organitzatiu estem treballant en un procés de renovació de la gerència i en una correcta alineació entre l'estratègia de la universitat, el pressupost que tenim per dur a terme l'activitat i l'estructura organitzativa que hi ha de donar resposta. També abordarem la reducció de les càrregues administratives i la burocràcia. Tot això volem fer-ho amb una metodologia d'innovació oberta, amb els equips de resposta ràpida i recollint les idees i els suggeriments que tothom ens feu arribar. De fet, aquí voldria aturar-me un moment per remarcar que des de l'inici del mandat he apostat per una política de distància zero amb totes les persones de la comunitat universitària. En aquest any he visitat assíduament els campus, normalment cada setmana he estat en un campus diferent un dia. He escoltat propostes, queixes, suggeriments que m'heu fet arribar en persona o per correu electrònic o altres mitjans i, de fet, alguna de les accions que desplegarem en breu han sorgit d'idees que m'heu fet arribar. Us animo a continuar fent-ho. Tot plegat ens ha de servir per defensar el nostre model d'universitat, el model genuí de la UPF, un model que fonamentalment s'ha de sustentar en el que us esmentava a l'inici, fer entre totes i tots una universitat millor per a tothom. Moltes gràcies.